Aquestes parets acolorides no sempre han estat així. Abans eren marrons, però els 450 alumnes de l'Escola Catalònia les han pintat durant aquest curs. També hi han participat els mestres i les famílies. Ells una tarda van venir aquí juntament amb professorat que es va voler quedar i van vindre i ens van ajudar a treure les coses que havien penjades a les parets i vam començar a pintar l'escola de blanc. Després hi han intervingut els estudiants, però no de qualsevol manera. Han comptat amb l'assessorament d'un artista que els ha deixat escollir la temàtica de cada mural i els ha guiat en tot el procés. Per exemple, trobem aquesta intervenció al costat de l'aula de música. Una representació de la música dibuixada i un emblema de la música en la nostra era contemporània. En aquest cas són els Beatles i en aquest han escollit Michael Jackson. Han juntat les dues idees i han format aquesta composició. Aquesta, a l'entrada del centre, és dels alumnes de sisè. Quan entres és com més color i tens més ganes, en plan, a veure què hi ha. A mi també, que és tot colorina, molt alegre, l'escola ha canviat molt, canvi radical. És el resultat d'un projecte educatiu pensat per reforçar el sentiment de pertinença i l'educació artística i creativa dels nens per aportar-los un punt de vista diferent al que se'ls dona a les classes convencionals.